Això es diu àliga marcenca, o àguila culebrera, perquè li agrada molt menjar ceps. Com a rapinyaire diurna hi veu 8 vegades millor que nosaltres. Com a caçadora, com que és una rapinyaire caçadora, ja té les urpes corbades. I un ocellet. Tu localitza l'ocellet. L'ocellet volant tranquil·lament. I el falcó comença a moure les ales cap avall, les ales punxegudes, venes molt ràpid. L'ocellet. El falcó arriba un moment que plega les ales i el falcó es deixa caure en picada. Entre 350 i 400 km per hora va baixant en picada i l'ocellet frena una mica perquè si no s'estamparia, va fent el picada i l'ocell frena una mica i amb les urpes mireu-li les urpes. Ara no us ensenyo les urpes. Ara, mira, uns dits llargs i prims amb ungles esmolades com ganivets, eh? Doncs baixa el falcó a supervelocitat i l'ocellet i amb les urpes fa braç! Sabeu què fa l'ocellet? El mata. Però el falcó que anava tan ràpid passa de llarg, d'on mitja volta l'atrapa al vol i se l'emporta cap al niu. Estava dient que ho he explicat molt bé. Les rapinyaires diurnes hi veuen en blanc i negre o en color. Molt bé, i tenen... L'òliba té la cara molt plana, com qualsevol nocturna. Però la cara d'una òliba té forma de cor. El seu sentit més desenvolupat sempre serà la oïda. Nobody can tell you there's only one song worth singing. They may try and sell you cause it hangs them up to see someone. My hand.
today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you gotta do.